Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I avui amb una crònica d'urgència sobre un tema que apareix a tots els mitjans de comunicació, el CETA, el famós acord de lliure comerç i d'inversions entre Canadà i la Unió Europea. Ja sabeu el que es diu, que per culpa de la regió de Valònia, que ha votat en contra de signar aquest acord, no es podrà signar un acord comercial que seria beneficiós per a tots els europeus i que els valons estan segrestant la voluntat de tot Europa. Anem per parts. La primera qüestió. Ja ens agradaria a nosaltres, als valencians, que el nostre Parlament poguera decidir sobre un acord comercial i d'inversions que tindrà un gran efecte sobre la nostra població. Ja ens agradaria que aquesta federalització que té realment Bèlgica la tinguera també l'estat espanyol. Segona qüestió. Per què és que els valons han votat en contra de subscriure aquest acord? Perquè s'ha negociat amb molt de secretisme i perquè, entre altres coses, aquest acord contempla els famosos tribunals privats d'arbitratge. Què vol dir això? Vol dir que una multinacional que pensara que els seus interessos estan sent vulnerats en un país que haguera signat aquest acord, podria recórrer a contra l'Estat o contra els poders públics, podria recórrer a aquests tribunals privats que no són els tribunals ordinaris de justícia, on anem la resta de la ciutadania. I això ja ha passat. I vos poso un exemple. Hi ha un acord comercial entre Canadà i els Estats Units, molt semblant a l'acord CETA. Empreses d'Estats Units volien fer fracking a Canadà i el Parlament de Quebec va prohibir el fracking a la zona de Quebec. Doncs bé, aquestes empreses van recórrer perquè pensaven que els seus interessos estaven vulnerats a aquests tribunals privats d'arbitratge i finalment els tribunals van fallar al seu favor. I l'estat de Quebec, que l'únic que volia era protegir el medi natural, protegir la salut dels seus habitants, ara ha de pagar unes indemnitzacions molt, molt fortes a aquestes empreses. Per aquestes raons, el Parlament de Valònia de forma sobirana i també el Parlament de Brussel·les, de la regió de Brussel·les, on estem ara, han votat en contra de subscriure el CETA. I nosaltres estem totalment d'acord i donem suport a la decisió dels valons. Perquè també ens agradaria que el Parlament, ja que el Parlament valencià no pot fer-ho, que almenys el Parlament espanyol haguera debatut el CETA i l'haguera ratificat o no, sent la voluntat com és de la ciutadania. Però Espanya l'ha ratificat a través del seu govern, un govern que és provisional, un govern en funcions i que ha tingut la cara dura de signar un acord que tindrà unes repercussions importantíssimes per a la nostra vida quotidiana. Per tant, força a Valònia, no creieu tot allò que diuen els mitjans de comunicació, el CETA no és la solució per als problemes que té Europa. Europa crea riquesa, però no crea benestar, i ahí és on hem de treballar.